L'esplai va començar l'any 1987 a Cardedeu, en un context parroquial. Enguany celebra el seu 25è aniversari i el primer acte programat ha estat el primer dia de curs. Aquest any l'esplai fa 25 anys i hem preparat un seguit d'actes per fer durant tot el curs. Hem pensat d'intentar fer el màxim d'actes oberts de cara al poble perquè l'esplai conegui, perquè l'esplai s'apropi al poble i el poble el pugui conèixer. Hem preparat diversos actes, estem pensant en fer un concert, també hem demanat col·laboracions d'esplais d'altres municipis que ens envien fotografies de grup per felicitar-nos dels 25 anys. Hem preparat tot un seguit d'actes i el primer acte ha sigut aquest, el d'avui, el primer dia d'esplai. Cap al migdia, nens, monitors, pares i tothom que s'hi hagi volgut apuntar s'han trobat a la plaça de l'Església per a començar una rua simbòlica de l'antic local, el Nou. Caminant i cantant cançons han arribat fins al casal de joves La Fusteria. Allà, després de gaudir d'activitats conjuntes, han preparat el dinar. Amb bons focs per coure la carn i unes graelles no hi han faltat les tradicionals seques amb botifarra, amanides i postres que ha portat cadascú per compartir. Tenim un conveni firmat amb el casal de joves que ens permet estar en aquest local i bé, de moment bueno, la durada no pot ser indefinida perquè és un equipament municipal i no el poden cedir a una entitat concreta, però bé, la idea és que nosaltres ja formem part del local, no és només que en fem ús, sinó que formem part del projecte del Casal de Joves i cooperem, el Casal de Joves ens ajuda, nosaltres els ajudem amb ells i intentem organitzar el màxim de coses conjuntes i així doncs, bueno, anirem tirant endavant en aquest local, de moment, amb perspectives de futur. Després de dinar, els pares han marxat i els nens han fet el seu primer dia d'esplai. Han començat amb jocs tots junts i després s'han separat per grups d'edat. Els menuts, els mitjans, els grans, els adolescents i les hormones han gaudit del primer dia de tot un curs ple d'activitats.